Avui és una celebració, doncs, un homenatge, és un dia doncs, per recordar eh, què ha passat, però no podem oblidar doncs, que d'una banda el president Màrtir encara no ha estat, eh, el seu expedient encara no ha estat eliminat, el seu juici no ha estat eh, anul·lat i per tant aquesta és una reivindicació que està pendent i que estarà pendent fins al dia doncs, que eh, els que el van afusellar doncs, per raons exclusivament polítiques, fent neteja ètnica, doncs, eh, finalment eh, arxivin el, el seu expedient i, i quedi absolutament clar doncs, que aquest president ha estat eh, assassinat eh, per una gran injustícia. Però més enllà d'això, Avui, doncs, eh, jo crec que és el dia també per situar eh, tres elements claus en relació a la situació de Catalunya. D'una banda, estem davant d'un procés molt important. Catalunya vol decidir el seu futur i jo crec que ningú no li pot retreure el dret a decidir quin ha de ser el seu futur. D'una altra banda, doncs, Catalunya té un repte molt important eh, a l'endavant que és i té a veure doncs, amb tot el tema eh, de la relació amb Espanya i en aquest sentit nosaltres avui volem reiterar la necessitat d'avançar doncs, cap a un concert econòmic que realment doncs, restableixi l'equilibri i la justícia. I, i finalment doncs, eh, Catalunya avui com el conjunt de l'Estat, com el conjunt de la Unió Europea, necessita polítiques que generin ocupació i que s'ajudin a sortir d'aquesta situació de retallades permanents, d'aquesta situació de crisi. És en aquest sentit, en el sentit doncs, que jo crec que avui doncs, aquesta, aquest acte és un acte que esdevé un acte clarament reivindicatiu.